Muy buenos días. Bueno, voy a pasar por aquí porque en brevísimo se va a conectar Mireia Bosch, que es una de las psicólogas de mi equipo de acompañamiento familiar. Las que vais siguiendo por aquí ya sabéis que cada mes hago una presentación en directo de una de las psicólogas de mi equipo para poder hablar de una temática en concreto y que estos directos son en catalán, que se quedan grabados, que los conectamos aquí, los conectamos en acompañamiento familiar. Y este mes vamos a hablar de la relación de amistad en la infancia, aprovechando también que Mireia Bosch ha publicado un cuento que se llama Els camins de la fura, que es un cuento precioso, os lo recomiendo un montón, donde habla del valor de la amistad. Y aquí tenemos a la Mireia, así que le voy a dar entrada y vamos a pasar al catalán. Y que es tan importante, sobre todo en etapas infantiles, el cuidar, ¿no?, estos primeros vínculos de amistad y cómo gestionarlo y cómo les damos la mano a los niños y a las niñas. Bon dia, Mireia. Bon dia, Elisenda. Què tal? Està aprofitant per fer la presentació i Molt dic, bé. aviam, quan entre la Mireia i ens connectem. Com estàs? Molt bé. I tu? Bé, molt bé. Estava recomanant el teu conte, Ah, que és preciosíssim. Super sí, bonic. el El tens directe. aquí? A veure, ensenya'ns-el. És com un quart fill, això, mare meva. Els camins de la fura. Ja Mhm. sabem que a l'Instagram, jo no sé per què ho fan així, es veu girat, Ja, però, ja. Però sí, és però bueno, preciós. Les il·lustracions són una passada de la Genoveva sí. Pérez, que és la il·lustradora, i la veritat és que està tenint superbona acollida. És que és Després en molt bonic, parlarem. és molt, molt bonic. I va una mica d'això, no, Mireia, que venim a parlar avui de la importància de la cura de les amistats, dels vincles, de com acompanyem els nens i les nenes, no, a construir tot aquest àmbit, que és la dimensió social i vincular, que és tan important per a la salut mental, no? Total, total, no? Perquè realment les relacions que establim no tenen només una finalitat pràctica o logística, no? Sinó que també tenen aquest component de salut, no? Quanta salut ens donen aquests vincles segurs, no? Aquests vincles estables, aquests vincles que ens permeten ser qui realment som, no? I, i per mi és superinteressant, no, poder acompanyar els infants en aquesta primera etapa, perquè és un moment en el que ells estan encara descobrint, no? Estan encara explorant què és això, no? De ser amic, com es fa, què sí, què no. I ens deixen ser partíceps, no? De tot això. Quan ja són més grans, a l'adolescència ja ho viuen diferent. Total. Però I lo bonic també, perquè tenim algunes preguntes que han arribat, no? I jo les estava revisant abans de fer el directe, no? I pensava, jo, que interessant, perquè hi havia una pregunta que deia, com podem gestionar quan els infants no volen compartir, no? I pensava que important també això parlar amb la Mireia, perquè, clar, la fase de la vinculació amb el món, amb els iguals, de tenir amics i amigues, clar, comencem molt paulatinament. O sigui, els nens i les nenes, jo sempre dic, no, relacionen molt més fàcilment amb els adults perquè són molt més previsibles que amb un igual, que no sap, no tenen eines, no? total, Doncs també com poder acompanyar aquest procés de l'egocentrisme, de jo, meu, no vull compartir, a poder anar confiant, no? Que l'altre pot ser un lloc confiable, també, un lloc de seguretat. totalment, no? Perquè jo crec que els adults a vegades tenim com molta pressa, no? Perquè això es faci i perquè els infants ràpidament comparteixin, no? I es relacionin d'una manera que nosaltres com a adults ho hem anat com aprenent al llarg de molts anys, no? O sigui, jo penso que és un aprenentatge molt complex, Mm. l'aprenentatge de com relacionar-nos bé, no? En el nostre entorn, crec que no s'acaba mai. I, i això, no? Poder veure, com tu dius, el ritme, no? Que cada criatura necessita i com poder-lo anar acompanyant, jo crec que és superinteressant també. Sí, entendre aquestes etapes, no? Que potser en una etapa molt més infantil, aquesta necessitat més egocèntrica és preservar-me a mi, perquè la construcció de la personalitat passa per mi primer. I a poc ja vaig construint-me en funció de l'entorn i dels nens i les nenes que m'envolten, i dels més grans i els més petits i els més mitjans, no? I aquesta part com més jeràrquica que també tenen les criatures, que miren els que tenen 2 anys més com si fossin, vamos, Matusalem, no? A vegades.
Jo crec que és molt bonic perquè una de les coses que tu parles molt al teu conte també és aquesta cura del vincle. I Mm, com moltes vegades ens trobem infants que tenen moltes ganes d'un vincle i que potser aquest vincle no es correspòs mm. de la manera que voldrien. I aquí també hem d'investigar una mica, no, Mireia, si realment és que entren d'una manera molt barruera perquè no ho saben fer, hi ha infants que entren destrossant o invaint, o potser realment és que l'altre infant no té la necessitat o no té l'anhel o no té la connexió que jo estic experimentant, no? Sí, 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 totalment. Mira, la setmana passada vaig anar a presentar el conte a l'escola de les nenes, amb els de tercer, i la primera pregunta que els hi vaig fer és què creieu que li va passar a la guineu, no? Un dels personatges del conte, per deixar, no? Entre cometes, de cuidar aquest vincle, no? Aquest camí, aquesta relació que havien construït amb el personatge principal, no? Perquè jo penso que aquí, no? Recau una mica aquesta importància que deies tu també de mm, com de personalitzar molt també, no? Amb cada criatura, amb cada moment, amb cada necessitat, no? A vegades Sí. una de les preguntes que ha arribat, no? Era una pregunta com molt general i jo pensava, ostres, això eh, és, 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 és un procés, és un moment tan complex, hi ha tantes particularitats, no? Quan parlem de relacions amb individus, llavors jo penso que potser és Mm, important el coto amb qualsevol consell així més general, no? Podent-ho mirar com molt en detall, no? De realment aquella criatura, realment aquell context, clar. realment el que està passant, no? Perquè el que per un potser simplement m'he adonat que aquesta persona ja no m'aporta el que jo necessito, que és ben lícit, no? De poder allunyar-me'n, no? Pot haver-hi també una relació en el que hi ha dolor, no? En el que hi ha malestar, llavors en funció de què es mogui aquí, doncs, poder fer una cosa o una altra, no? Poder acompanyar l'infant cap a un costat o cap a un altre. Clar, i aquí ve una mica la pregunta, no? És a dir, um, perquè moltes famílies a vegades ens hi trobem, no? També amb la pràctica d'acompanyament familiar o amb alguna supervisió, és quin grau d'implicació com a adultes hem de tenir en l'acompanyament d'aquesta gestió dels iguals, no? Perquè, clar, moltes vegades, a veure, quan més petites són les criatures, menys ètica i menys moral tenen. Per tant, a vegades arriben a solucions que dius, mare meva, jo això no ho trobo just, però elles estan en pau, no? Però clar, a mesura que això es va construint, teníem una pregunta que parla, per exemple, dels 10 anys, no? Que ja els 10 anys és un moment de l'etapa del no retorn, on ja les amistats comencen a ser realment significatives. Clar, com intervenir, no? Dins d'aquesta dansa entre els nens i les nenes amb les seves amistats Sí, d'iguals. sí, jo penso que a aquestes edats, no, ja és important entendre que la necessitat de pertinença és elevada, no? És gran i que, bueno, que hi ha aquesta necessitat d'acceptació, no? També per part dels iguals. Llavors, jo crec que aquí és molt interessant poder acompanyar, com tu deies, sense ser molt intervencionista, sense ser molt directa, sinó poder-ho fer d'una manera més subtil i com més calmada, no? Perquè a vegades som els pares i mares també que tenim la necessitat que allò se solucioni, entre cometes, no? Que la nostra filla o el nostre fill trobi aquella persona que hi encaixen i que estigui bé i que... No? Llavors, aquí jo crec que és molt interessant el poder fer preguntes, no? Poder fer preguntes de com estàs en aquest entorn, no? De què necessites, com creus que t'estan cuidant, o sigui, poder fer d'alguna manera un seguit de preguntes més concretes perquè la criatura mateixa pugui anar elaborant, no? Pugui anar-se'n adonant de què està passant, de com està sentint-se, no? En aquest context, amb aquestes persones. I moltes vegades també, més que passar-ho per la ment, passar-ho pel cos també, no? Quan estàs a prop d'aquesta persona, què et diu el teu cos? No? El teu cos es relaxa, el teu cos es permet connectar-hi, el teu cos es sent en un lloc segur o el teu cos està en tensió, et demana que fugis, et demana que lluitis, no? Llavors jo penso que en aquestes etapes també és molt important tota la informació que passa a través de lo no verbal, no? Moltes vegades. Totalment. És que em sembla tan important això que dius, Mireia, perquè, clar, al final, la construcció, o sigui, aquesta brúixola interna, no? Perquè els infants petits tenen claríssim el que els agrada i el que no, Sí, sí, no? sí. És sí o no, o sigui, no hi ha una altra. Després ens anem perdent, doncs per pertànyer amb el grup d'iguals, per ser incloses,
no sé, idees que ens arriben del concepte de lo que significa ser millor o Mm, ser vàlida, social, no? O ser exitosa, o ser líder, que també després en parlarem del lideratge del grup d'iguals. Però clar, aquesta part era com tan important, no? De dir, ostres, quina passada poder-nos escoltar a nivell d'entranyes. mm. Que important és poder posar el cos al moment de prendre una decisió, perquè això els infants és que ho tenen molt més connectat que nosaltres. Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. Llavors jo per mi, no, amb això que ens ha compartit, no, aquesta mare, aquesta família, jo crec que seria interessant això, poder acompanyar en aquesta nena, validant molt, no, tot el que va sentint, donant-li un lloc a aquesta soledat, no, que deia que moment sentia. I llavors aquí el que sí que faria seria com si realment a dintre de l'escola no troba, no, aquestes persones amb qui connectar, Mm. poder com ampliar la xarxa, no? Poder buscar potser aquests vincles més profuns a fora, a través dels extraescolars, a través dels veïns o veïnes, a través d'altres familiars, a l'estiu amb els casals d'estiu, o sigui, que pugui trobar altres llocs on sí, no? On hi puguin haver aquestes persones Mm. amb les quals pugui encaixar millor, no? Inclús la família a vegades forçar-ho en el sentit de potser puc convidar, no, alguna persona a Exacte. casa o potser podem quedar per jugar en un parc, no? De Mm. tal manera que aquesta criatura pugui anar trobant aquests vincles que li donen salut i que la fan sentir doncs, que no està sola, no? Que pertany, no? Clar. En algun. I que En potser algun. l'escola no troba, però que com a adults acompanyants podem ampliar aquest cercle, no, de possibilitats. Mm, Perquè, clar, realment quan un infant comença a entrar en aquesta etapa, no, d'etapa del no retorn, prepubertat, aquí és molt important que hi hagi una bona xarxa social. I per això no vol dir que sigui l'estrella de la classe, ni la líder o el líder, ni que tingui 53.000 persones al meu voltant, però com a mínim m'he de sentir que pertanyo, no? mm, I també aquí, no sé si estàs d'acord o no, Mireia, però també seria interessant mirar quins recursos i quines habilitats socials té cada criatura, perquè a vegades, és el que dèiem abans, no? Jo a vegades he acompanyat infants que no tenen alguna habilitat social desenvolupada, llavors, clar, entren d'una manera sí, tan frontal, amb tan poca mà dreta, pobres, que clar, el que es troben sempre és un no, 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 no. sí, I a vegades amb una mica un procés d'acompanyament, amb una mica de psicoeducació, o amb una entrada en un grup, no? Aquí pots acompanyar, donar-li eines. És dir, ei, sí, i si en lloc d'entrar i empujar o treure el columpi i dius, ei, hola, me'l deixeu? O hola, com us dieu? No? A vegades són coses molt senzilles, sí, però que ajuden a poder entendre com funciona la dinàmica, no? sí, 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 totalment. Em... Ai, ara volia dir una cosa i se m'ha anat. Bueno, sí, tenia a veure amb això que deies, no? De poder revisar també aquesta criatura, si la podem acompanyar amb un Clar. tema més concret, no? Com aquestes habilitats que tu ara comentaves. I, i després veure també, no? Des de casa, mm, a vegades sense voler-ho, no? Els hi posem aquesta pressió, els hi És posem super com important. com aquest judici, no? Com aquesta necessitat de que tu estiguis bé perquè jo estigui bé, no? Llavors jo penso que això també és molt important que com a adultes ho puguem cuidar, Sí. perquè és veritat que, que som la seva base segura, no? Llavors, si ells i elles no ens veuen amb aquesta seguretat, amb aquesta confiança de que ells i elles podran establir aquestes relacions segures, no? Aquests vincles de qualitat, eh, és com que també trontollen, no? D'alguna manera. I que Llavors, també d'alguna manera és com quan nosaltres posem una expectativa de mm, com volem que siguin els seus vincles, no? Potser arrel d'una ferida nostra, perquè a mi em van mm, excloure, o a mi em rebutjaven, o jo no mm, tenia millors amigues, o la meva millor amiga es va aprofitar de mi, mm, o de sobte, jo què sé, no? Aquesta idea de lo que ha de ser millor i lo que ha de ser més mm, saludable, mm, moltes vegades acaba generant a l'infant una pressió mm. que no és de l'infant, que potser l'infant no necessita el que a nosaltres ens va fer mal o ens va faltar, no? Totalment, sí. Sí, sí. Per això a mi em sembla tan interessant el que no siguem els adults que prenem les decisions, no? Sinó que els hi puguem retornar tot això amb aquest format de preguntes, no? De com estàs, de com et sents, de què t'agradaria, de què trobes a faltar, no? De què hi ha amb aquesta nena que us agradi fer, que us fa passar, no? Que us fa passar bé. Són tot un seguit de preguntes que al final la resposta els tenen ells, no? Les nostres criatures. I, Clar. i retornant
això també els fa sentir segurs i segures de que són, de que, de que, bueno, de que són els que manen, no? També en això de les seves relacions. No sé que sigui molt, molt extrem, no? En el que realment Que aquí hi intervindrem, ha perill. no? Exacte. Aquí l'adult sí que passa per davant, no? Però si són bueno, aquestes situacions més de pati que no arriben a més, no? Jo crec que és important poder donar com aquest vot de confiança i poder delegar tot això en ells i elles també, entenent això, que estan en construcció, que estan aprenent a vincular-se i que a vegades des de fora com a adultes ho podem veure com molt senzill i molt fàcil, però ells necessiten fer-ho a través del seu procés. També hi ha un tema important que ha sortit en una de les preguntes, Mireia, que em sembla com algo molt essencial, que és el tema del lideratge, no? Clar, què passa, ens preguntava una persona, què passa quan dins d'un grup hi ha una persona que constantment està liderant, no? Doncs, clar, la pregunta era una mica així escueta. Jo penso, clar, què ens passa també com a societat davant del lideratge, perquè moltes vegades el lideratge està considerat com algo negatiu, i jo crec que hem de veure quin tipus de líder o lideressa no tenim davant, si aquesta persona té en compte el grup, preguntes, flexibilitza, integre, perquè hi ha infants que tenen un lideratge molt endreçat i molt assertiu, n'hi ha d'altres que no. Jo entenc que potser anava més per aquí la pregunta, no? Què passa quan hi ha el típic nen que dius és que és el mandón o la mandona, que és el que les famílies venen amb l'etiqueta, no? És que és un mandón o és una mandona. Doncs aquí, quin seria el recurs, no? Que potser podríem treballar o acompanyar des dels adults o les adultes que estem gestionant això. Sí, com tu dius, no? Jo quan he llegit la pregunta he pensat, ostres, hi ha un lideratge que pot arribar a ser molt positiu, com tu dius, que el que fa és accentuar aquelles parts positives dels infants que formen el grup, no? I sí que a vegades hi ha lideratges que xafen una mica més, no? O que asfixien una mica més a vegades en quant a les personalitats de les altres criatures, no? Llavors jo penso que aquí, si és molt exagerat, lògicament els adults hem de poder marcar límits i és important que els adults ho fem perquè quan nosaltres ho fem els estem ensenyant també com posar límits, no? Els estem ensenyant que sí que deixem passar i que no, no? Llavors a mi em sembla molt important el modelat que podem fer els pares i mares o els mestres, no? O les mestres en aquestes situacions. I llavors jo normalment quan acompanyo situacions d'aquestes el que faig és centrar-me bàsicament en les criatures que s'adapten, no? En aquest lideratge que potser no és positiu, més que no pas en els que lideren, no? Perquè penso que és un bon moment i una bona oportunitat per enfortir, per treballar, per fomentar que aquestes criatures puguin créixer d'aquesta situació, no? Llavors, treballar molt temes relacionats amb l'autoestima, per exemple, l'assertivitat, la comunicació, els límits, no? Tots aquests aspectes, no? Que són més individuals, però que alhora ens ajuden doncs, a aconseguir això, no? Aconseguir aquestes relacions molt més alineades en aquest sentit. Clar, perquè al final, no, jo crec que és una mica, és a dir, quan la vida et posa una situació, clar, si fuges constantment de situacions d'aquest tipus, no, que moltes vegades hi ha famílies que diuen no, doncs ho separo l'infant, o canvio d'escola, o marxo a un altre lloc, no? Penses, bueno, si la relació realment és molt pejorativa o perjudicial per la criatura, doncs, bueno, s'hauria de contemplar. Però moltes vegades, abans d'arribar a aquest extrem, tenim moltes oportunitats per realment practicar això que tu dius, no? És a dir, aprofitar el que la vida ens porta davant d'aquell vincle amb els iguals, per quins valors volem sembrar, per quina imatge volem modelar, per com gestionem aquella situació, perquè si no els donem eines a les criatures, quan seran púbers o adolescents i començaran a tenir problemes amb les relacions d'iguals o de parella o vincles X o Y o Z, aquí no tindran eines perquè no les haurem deixat experimentar amb tot això. Sí, per això a mi em sembla com una etapa com super enriquidora en tots els sentits, però justament a nivell social, no? Perquè és com encara ens deixen ser partíceps, encara ens expliquen què passa, no? Encara estem molt presents i tenim encara aquest poder, entre cometes, no? D'anar-los acompanyant, Llavors,
per mi és una etapa fonamental perquè després quan arriba l'adolescència ja la història canvia molt, no? I després sí que, bueno, jo crec que la feina, entre cometes, l'hem d'haver pogut fer abans, perquè quan arriben precisament, no, aquest moment en el que ja s'allunyen més de la família, doncs que tot aquest aprenentatge, no, límits, assertivitat, autoestima, tot això sí hi ha alguna que ja estigui en ells o en elles, no? Hi ha una mare, una persona aquí que ha preguntat quins contes recomanaríem per fomentar l'autoestima, no? I jo retorno sempre el que dic sempre, és a dir, la millor manera de fomentar l'autoestima dels teus fills o les teves filles és que tu tinguis una molt bona autoestima i qualsevol conte que impliqui reflexions d'aquest tipus, com per exemple el conte de la Mireia, si has arribat tard, els camins de la fura, qualsevol conte que impliqui poder-te asseure amb la teva criatura i fomentar el pensament crític, i fomentar la reflexió, i fomentar l'escolta interna, i fomentar el parlar de situacions que ens costen més o que ens costen menys, que ens fan més felices o que ens fan més tristes, no? Tot això construeix al final recursos per la vida, que és l'autoestima, no? La forma de sentir que jo, davant certes situacions, tinc recursos, soc vàlida, soc capaç i me'n puc sortir, no? Totalment, totalment. Sí, és que no sabria què més afegir-hi. No sé que hi ha un conte que aquí a casa ens agrada especialment, que és La joia interior. Que bonic. No sé si el coneixes. Doncs és molt maco. Ara no el tinc a mà, però sí, la veritat és que aquest el recomano també perquè explica, no, de forma metafòrica tot això que ara dèiem, no? La necessitat de posar límits, no? De donar-nos, d'acostar-nos a aquelles persones que ens fan bé, que ens cuiden, que ens estimen i ens accepten plenament sense aquesta necessitat de que ens amotllem, no, a ells. I és un conte molt, molt bonic, realment. Que bé. Mireia, jo et volia preguntar què et va portar a tu a escriure Els camins de la fura? Doncs Els camins de la fura el vaig escriure fa 4 anys, quan una tarda de dissabte conversàvem amb les nenes aquí a casa i la gran em compartia una situació que estava vivint a l'escola, no? Amb unes companyes. I vaig aprofitar la benentesa per explicar-los la metàfora dels camins, que és una metàfora que jo utilitzo sovint en les sessions individuals al despatx, i la vaig com adaptar una mica perquè els hi fos més fàcil d'entendre's amb elles, no? Que en aquell moment eren més petites. I vaig dir, mira, me l'escriuré al portàtil, però perquè si els hi vull explicar d'aquí un mes, els explicaré totalment diferent i serà un caos, això, no? I vaig dir que me l'apunto. I me'l vaig escriure al portàtil i es va quedar allà un parell d'anys ben bons. I al final em vaig animar a enviar-lo en una editorial i sí, em dic que sí, endavant, i aquí el tenim. I a més que és això que tu dius, no? Els infants, quan els expliques un conte diferent, et diuen, no era així. Sí. Això no era així, tu. I ara què dic? Perquè me'n recordo. Aquell moment d'inspiració, no? I crec que també el bonic d'això, no? Que siguin contes que surtin d'experiències reals. Sí? És a dir, tu tenies una filla que estava passant per una situació amb una amistat i vas utilitzar tota aquesta metàfora per donar-li a entendre que al final és això el que fan els contes, posen amb un llenguatge més simbòlic o més adequat per l'infant, que no és tan cognitiu, posen l'aprenentatge, la lliçó, no? Això, de lo que es pot parlar en relació amb una situació determinada. Sí, totalment. I la veritat és que m'ha sorprès perquè ara hi ha diverses escoles que l'estan treballant també, el feedback de les famílies és molt positiu i la veritat és que arriba molt bé, el conte a dintre. He preparat, aquí hi ha un codi QR que si l'escaneges et porta en un seguit de material complementari que és gratuït i que precisament el que proposa és treballar, no? Com aquestes 4 grans àrees que ara parlàvem, no? El tema de la gestió emocional, l'empatia, l'assertivitat i la comunicació, no? Com poder fer-ho des de casa per poder acompanyar i enfortir aquestes àrees, perquè són fonamentals, no? Per construir aquests vincles de qualitat. I que al final jo crec, no sé, Mireia, amb la nostra professió i l'acompanyament a famílies, que moltes vegades les famílies tenen moltes més eines de les que saben que tenen, no? Llavors venen buscant recursos
però quan tu els expliques, sí, clar, això ho faig, això... No? I dius, és que clar, no hi ha una solució màgica, el que hi ha és constantment un procés d'acompanyament, no? Amb aquest dia a dia. I jo crec que acompanyament familiar, almenys el 99,9 període de famílies que ens arriben, tenen moltíssims recursos, no? L'únic que a vegades cal acompanyar o polir aquesta part que parlàvem abans, no? L'expectativa, la por projectada davant de l'infant, no? D'algo que té a veure més amb nosaltres que no passa amb el que vull la criatura, no? Regular. Sí, acompanyar i polir i a vegades també l'oferir com aquesta confiança, no? Perquè a vegades com a pares i mares dubtem, no? I ens plantegem, ostres, ho estem fent bé, no? Perquè realment el tema de la criança jo penso que com que el que tu fas avui, els resultats, entre cometes, els veus, no? Al cap del temps, clar, no tens aquella resposta immediata, no? Que et digui, estàs fent això, no? I tindràs aquesta resposta, no? És algo, has de poder confiar, no? En aquest tipus de criança, també. Llavors, el fet de que a moments, tot i fer-ho d'una manera, no? Molt, bueno, que ens fa sentir bé i tal, a moments potser alguna cosa es desajusta i diem, ara no sé si estem anant bé, no? Claro. I el fet de poder fer, doncs, a vegades, no? Aquestes consultes puntuals d'escolta, ho estem fent així, com ho veus? Ens estem perdent en algun lloc o alguna cosa? Ens dona com aquesta seguretat i aquesta confiança com per seguir, no? Fent-ho des d'aquí. Que bé. Molt bé, Mireia, pues, molts èxits als camins de la Fura. Deixarem el directe gravat perquè tothom que tingui ganes de saber una mica més sobre aquesta amistat, no? Qui té un amic té un tresor, que hem titulat aquest directe, que m'agrada molt el títol que li vas buscar, perquè realment és així, jo ho visc així almenys, no? I crec que això és una construcció que no s'acaba mai i que l'amistat hauria de ser un dels valors principals de les nostres vides, de petites, de mitjanes i de grans, no? Sens dubte, no? És com que realment la vida et pot posar moments com molt complicats, no? Però si realment comptem amb aquests vincles segurs i amb aquesta xarxa, sí. És com que no? És molt més fàcil poder seguir endavant. Que bé. Pues un plaer conversar amb tu per aquí. Ens veiem a la superfície d'equip. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Mireia, bon dia. Adéu a tothom, gràcies. Adéu a tothom. Adéu.